Bona tarda. Bé, nosaltres des de la màxima de no hi ha major qüestió nacional que la qüestió social, ens adherim i fem aquesta crida també doncs, a la participació en aquesta convocatòria de manifestació del 29 de maig. Fem des del convenciment que la situació en la que es troba avui Catalunya i una gran quantitat de catalans i catalanes és una situació d'emergència social. És una situació on ens trobem que els drets bàsics dels nostres conciutadans són constantment qüestionats per uns tribunals que actuen sota uns principis que entenem que són impropis d'un estat de dret. Les dades que feia referència al company Joan Carles i podríem afegir aquest 1,5 milió de persones amb risc d'exclusió social, aquestes 800.000 persones afectades per la pobresa energètica, aquest 21% de persones que dèiem amb risc d'exclusió social però que hi hem d'afegir 200.000 llars sense cap ingrés, més de 500.000 d'aturats, la meitat de joves sense feina, 33.000 execucions hipotecàries l'any passat, i entretant ens tenen doncs, entretinguts amb les estelades si les podem fer córrer o no les podem fer córrer per no sé quin camp de futbol, no? Per tant, nosaltres el que entenem que com a entitat que té els seus eixos principals d'actuació, òbviament la cultura, la llengua, la cultura catalana, però també totes les cultures del món, però sobretot també la cohesió social i l'educació, entenem que en aquesta convocatòria no només ens hi sentim cridats, sinó que també tenim l'obligació d'interpel·lar els nostres conciutadans a que hi participin sense cap tipus de recança i amb tot el convenciment. Entenem que la democràcia i el progrés de la societat catalana està en perill, és cert, més enllà del procés d'emancipació nacional que viu Catalunya o de tots els processos constituents que vulguem viure, és cert que la situació és dramàtica i en aquest sentit corre en perill que aquest Tribunal Constitucional doncs, agafi com a norma bàsica anar impugnant les lleis que aprova el Parlament de Catalunya. Més de 2/3 parts de les lleis que està impugnant el Tribunal Constitucional no tenen absolutament res a veure amb el procés que viu Catalunya, més enllà de tots els matisos que hi vulguem donar, perquè atempta bàsicament contra els drets dels més desafavorits, de la gent més dèbil de la nostra societat, que precisament és l'Estat qui hauria de tenir clar que ha de protegir. Venim de lluny, des de la sentència del Tribunal Constitucional del 10J del 2010, aquest Tribunal Constitucional doncs, no ha deixat d'atacar els nostres drets nacionals i entenem també el que és la màxima expressió de l'autogovern dels catalans i les catalanes que resideix en la sobirania del poble al Parlament de Catalunya. Quan parlem de sobiranies, quan parlem del dret a decidir, parlem precisament d'això, d'estar governats i de poder-nos governar nosaltres mateixos. El consens democràtic que hi ha a Catalunya, i avui penso que en aquesta taula està molt ben representat pel que fa referència a les entitats de la societat civil i també per la seva transversalitat i interclassisme, es veu constantment qüestionat per un estat que fa molt temps que ha renunciat a defensar els interessos dels catalans i les catalanes, entenent que més enllà de les opcions ideològiques o polítiques el que hi ha són necessitats bàsiques que constantment es veuen qüestionades. És en aquest sentit que ens reafirmem en aquesta crida a la participació, que des d'Òmnium hi dedicarem tots els esforços perquè sigui un èxit i més enllà de l'èxit de la convocatòria, per seguir treballant allò que té més preuat aquest país, que és la seva cohesió social i el fet de que estem acostumats i volem seguir vivint des de la unitat però preservar la nostra diversitat. Bé, gràcies a tots i a totes. Gràcies al grup promotor per convidar a la Comissió Promotora de la Renta Garantida de Ciutadania a Catalunya. Nosaltres vam enviar al mes d'abril una carta a totes les entitats que han donat suport en aquests anys a la tramitació de la renta garantida, en el sentit de, en aquest moment que és molt important dintre de la tramitació, que es doni el màxim suport. No? I aquesta, donar la paraula, la visibilitat a la renta garantida de ciutadania, doncs agraïm aquesta invitació, estarem a la manifestació i volem afegir algunes coses. En primer lloc, és la nostra indignació davant del que és una provocació, perquè s'ha atacat un avanç dintre de la cohesió social a Catalunya, que significa aquesta llei que va ser aprovada per unanimitat al Parlament de Catalunya, recordem-lo. I està clar el sentit que té aquest atac. Per tant, nosaltres pensem que quan hi ha un atac hi ha que respondre a l'ofensiva. I l'ofensiva és no solament mobilitzar-se
el diumenge 29, al matí, sinó també fer la feina. I fer la feina és donar els passos decisius en la construcció i l'aprovació dels drets fonamentals a Catalunya. La renta garantida de ciutadania és el derivat en llei de l'article 24.3 de l'Estatut d'Autonomia, la nostra petita Constitució. I això ha estat abandonat i ha sigut la mateixa població civil, la mateixa societat que va prendre la iniciativa legislativa popular que va arribar a fer aquesta llei, que es va presentar al Parlament de Catalunya el mes de març del 2014 i que per moltes coses que seria molt llarg explicar, encara no s'ha aprovat. Avui està a la nova legislatura en debat de ponència, és la tercera reunió que hem tingut, anem per l'article 3.4 i esperem que aquesta mobilització permeti donar una empenta decisiva a l'aprovació d'aquesta llei. Si s'aprova aquesta llei, significa ni més ni menys que no hi haurà pobresa a Catalunya, perquè el que es demana, que és l'aplicació de l'indicador de suficiència de renta a Catalunya, que com sabeu són 569 euros per 14 pagues, si això es té, això és l'indicador que si es cobreix, en principi seria el mínim per viure dignament. Per tant, jo crec que és una qüestió que ens afecta a tots, amb els interessos socials, els interessos de defensa de la solidaritat, la igualtat de les persones, i si volem una Catalunya social, té que ser una Catalunya sense pobresa. Està a les nostres mans i, per tant, també aprofitem aquesta mobilització per cridar a tota la gent, a tota la ciutadania de Catalunya, que mobilitzi, que estigui present i que la seva veu arribi al Parlament perquè s'aprovi sense retallades aquesta proposta de llei. Gràcies.